Bé, hola, molt bon dia a tothom. Gràcies per ser aquí en aquesta segona sessió d'investigació de l'any 2015. La recerca que presentem avui, com sabeu, és una recerca que s'ha dut a terme per part de l'equip d'investigació del Centre d'Estudis Jurídics i Formació Especialitzada. La recerca ha estat dirigida pel responsable d'investigació de l'àrea social i criminològica, el senyor Manel Capdevila, i hem comptat amb la inapreciable, la molt apreciada eh, col·laboració del professor Antoni Andrés Pollo de la de, de Universitat de Barcelona. La recerca actualitza i analitza la taxa, la taxa de reincidència penitenciària a Catalunya. És la quarta recerca d'una sèrie que es va iniciar en aquest centre d'estudis fa més de 20 anys. I eh, aquesta actualització, la que presentem avui, doncs, respon a una demanda de la Direcció General de Serveis Penitenciaris de que bé, es posessin al dia eh, aquesta, aquesta informació, aquesta, aquestes dades. És per això i perquè la, la, també la informació que donarem és molt rellevant cara a l'administració penitenciària, que hem demanat al eh, director general al senyor Pere Soler que faci la, la presentació d'aquesta sessió. Per tant, jo agraïm-li també molt especialment amb ell que estigui avui aquí, doncs li, li cedeixo ràpidament la paraula. Molt bé, moltes gràcies Marta. Bon dia a tots i a totes, bon dia als seus directors, als companys de la direcció general, també la bona gent del món universitari que ens acompanya. Doncs jo dir, en primer lloc, perquè crec que s'ha de dir és de justícia, ja ho vam presentar nosaltres al mitjans, dir doncs, que ens trobem d'un estudi que reflexa una molt bona dada. Aquesta bona dada és que 7 de cadascun dels nostres interns que van ser escarcerats el 2010 no han reincidit, no han tornat doncs, als centres penitenciaris. Llavors, és de justícia, en funció d'aquesta molt bona dada, després la contextualitzarem, doncs, que feliciti en primer lloc doncs, a tots els treballadors dels serveis penitenciaris. En especial també doncs, a la gent de tractament, en especial a la figura de la sosdirectora de Paula Montero, que era la subdirectora doncs, de, quan es van fer aquests programes a aquests interns que van sortir del 2010, una creadora, i també el Carles Soler, que és el seu director actual, però no només amb això, sinó a banda de tota la gent doncs, que fa dia a dia possible doncs, aquesta evolució dels interns que fa que una vegada assoleixin la llibertat doncs, no tornin afortunadament doncs, als nostres centres. Llavors, fet aquest agraïment, aquí hem d'agrair també i a felicitar, sens dubte, és els autors d'aquest, i els, tots els autors, no només, els treballadors de camp que han fet possible doncs, saber on estem. I jo dic, i ho vaig dir quan vam fer la presentació als mitjans, que és un treball important, i és un treball important no només per la seva rigorositat, sinó perquè ens permet saber on som i cap a on hem d'anar. I m'explicaré. Aquest és un treball que ens permet dissenyar polítiques i ens permet avaluar tot allò que fem. Veureu, si teniu ocasió doncs, de veure el treball, que us el recomano, doncs que allà ens permet avaluar els sistemes com el que tenim nosaltres, que és el de risc canvi, que és un sistema d'avaluació del risc dels interns, amb els delictes violents, doncs que ens va instaurar ja fa un temps i es veu si realment aquestes prediccions que nosaltres fem amb aquest mecanisme són encertades o no. Si el risc que nosaltres estem avaluant com a alt, mig o moderat, s'ajusta o no a la sortida de la realitat. Com deia abans, ens permet saber on estem i ens permet avaluar aquests instruments. També ens permet aquest treball anar més enllà i fixar doncs, el focus en de determinades intervencions a determinats col·lectius. Veureu que el treball també fa doncs, especial incidència en determinats grups. Veureu que fa una classificació en funcions de les variables d'uns grups que són els que més reincideixen. Doncs, a partir d'aquí, a través d'aquestes variables que es van repetint, ens permet identificar aquests grups i com haurem de treballar al futur amb aquestes intervencions també s'ha fet doncs, no només amb els grups que deia els persistents, ja veureu amb el treball o amb els de la porta giratòria, que no anomenava el treball, doncs també ens ha permès eh, estudiar determinades eh, determinats tipus d'interns associats a un tipus de delicte concret o a una població concreta. Veureu que el treball també ens parla de les dones, de quan reincideixen, si reincideixen més, menys, per què, en quins tipus de delicte. També centra el focus en els estrangers, i també en determinats eh, delictes en concret, com pot ser doncs, amb el de la violència de gènere. Jo, per concloure la presentació del treball, perquè vosaltres heu vingut a sentir els autors i no a mi, dir això, que no hem de caure, malgrat la dada sigui molt bona, en un plantejament simplista, que seria, per exemple, dir, escolti'm, si hi ha una taxa de reincidència baixa, el sistema penitenciari és bo, o si la taxa de reincidència és molt alta, el sistema penitenciari és dolent. Hi ha múltiples factors que afavoreixen o no amb la reincidència, que són amb els que hem de treballar. Perquè la gestió penitenciària, doncs, més enllà de la gestió penitenciària, el, el sistema penitenciari el conforma en determinades polítiques. Veurem com demà ens entra un codi penal, un codi penal en vigor, que no és un codi penal que és el que faríem, i que també determina la política penitenciària. També la determina la llei orgànica general penitenciària, són instruments que són de l'Estat, i que està clar que no els té aquesta administració. Aquesta administració l'únic que pot fer és executar doncs, aquestes normes. I dintre d'aquestes execucions és el que ens permet dintre de la gestió penitenciària doncs, definir un nou model. Per això dic, nosaltres més enllà també, per exemple, la llei d'estrangeria també ens condiciona. Què passa, per exemple, i ho posaré un exemple, no? què passa amb aquells estrangers que quan acaben o surten amb obert, si és que són capaços de sortir amb obert perquè tenen aquest arrelament, aquests estrangers, quan acaben la condemna, si no són expulsats, no tenen un permís de residència o no poden treballar. Els condemnem a un supòsit de marginalitat. I veureu que també de l'estudi hi ha un reflex de què passa amb aquests estrangers que, tenint ordre d'expulsió, aquesta ordre d'expulsió no es fa efectiva. El que dèiem abans, lleis que no són nostres condicionen també doncs, que el nostre sistema doncs, no gaudeixi en aquests moments doncs, d'una major racialització i una menor reincidència. Però nosaltres també hem de veure com a administració què és el que podem millorar més enllà de les normatives. I el que està clar és que dintre de la gestió penitenciària nosaltres hem de fer molt més valor o hem d'aportar molts més recursos a tot el que és la política social. Ho deia també, com vam presentar a la premsa, que el, el, el director general de serveis penitenciaris de Finlàndia sempre ho posa en valor, sempre diu que la la major política contra o la lluita contra la criminalitat són les polítiques socials. Nosaltres què podem fer més enllà de potenciar l'obert? Seguir lluitant, per nosaltres la dificultat per potenciar més l'obert, que veureu que 8 de cada 10 persones que han estat en règim obert no tornen i 9 de cada d aquelles que han estat en llibertat condicional tampoc, com podem potenciar més aquest medi obert, que també és definidor del nostre sistema, doncs seguir lluitant doncs amb aquelles reserves que ens venen també de l'Estat o de la Fiscalia, en aquest cas, de vigilància penitenciària, de recórrer sistemàticament quan no hi ha un pagament íntegre de la responsabilitat civil. Perquè entenem que l'intern a fora pot complir millor aquest deure de reparació i no es castiga les famílies a part de mantenir doncs, l'intern i retraçant la seva sortida per aquest fet de no haver reparat íntegrament doncs la responsabilitat civil per sortir amb tercer grau o per sortir amb llibertat condicional. Nosaltres seguirem lluitant amb això, nosaltres vam, vam l'altre dia estàvem al Parlament, ja ho recordàvem amb la Marta, intentarem que a través dels jutges de vigilància, de fiscalia i amb els magistrats, trobar un consens, no només per tot com hem de desplegar l'entrada del nou Codi Penal, sinó també amb la responsabilitat civil, com podem establir criteris perquè no se'ns recordin aquestes resolucions quan aquests interns passen al medi obert i hi ha un compromís cert del pagament d'aquesta responsabilitat civil i que hem de treballar molt més. Hem de treballar molt més també tot és, que és el dia després, no només quan entren oberts, en obert, sinó tot el, tota l'etapa postpenitenciària, si se'n permet l'expressió, d'aquells interns. Nosaltres tot això com a sistema ho hem de seguir treballant i hem d'afavorir molts més recursos. Ho estem fent, ho estem fent a través de l'ordre de subvenció, però sí que és veritat que l'altre dia teníem plenari de la taula de participació social, que sabeu que és aquell plenari que agrupa totes les entitats que col·laboren voluntaris o col·laboren amb nosaltres, és veritat que nosaltres hem de posar més l'accent aquí, perquè veureu, i amb això acabo, que amb l'estudi de, de reincidència, tots aquests fets de la reincidència es produeixen normalment el 67%, sembla, Manel, no és així? En el primer any i el 87% pràcticament en el segon. Això vol dir que durant els dos primers anys aquestes persones que han de reincidir no triguen més de dos anys a reincidir. Això què vol dir? Que nosaltres hem de fer aquest acompanyament, perquè aquesta reincidència moltes vegades passa, ho veureu també, per delictes contra la propietat. I això què ens associa? Una manca de recursos. Manca de recursos que nosaltres haurem de suplir, i haurem de suplir d'acord doncs, amb la societat civil. Mireu, em sembla que és el dia 7, a l'Ateneu Barcelonès, es fan pràcticament unes xerrades de la taula de participació social, a la qual participa també la nostra taula de participació social a través de la taula del tercer sector, on es posa o a debat en aquests diàlegs socials quin treball hem de fer nosaltres com a societat per fer aquest acompanyament. Per què hem de dotar de més recursos, que moltes vegades ja ho fem, i ara veig el, el Carles Soler allà, per exemple, amb el programa Cercles, amb els delinqüents sexuals, ja el fem junt amb la societat, amb aquests voluntaris, doncs aquest acompanyament per evitar la reincidència en aquest tipus de delicte concret. Però nosaltres haurem d'extendre doncs, totes aquestes polítiques del dia després, doncs més enllà, perquè com a sistema farà doncs, que en el futur, quan tornem a fer doncs, aquest treball amb el centre d'estudis, doncs les dades puguin ser millor. Jo ho deixaria aquí. Moltes gràcies i felicitats novament doncs, als autors de l'estudi. Bé, doncs donarem pas a la presentació de la, de la recerca.